Hola, em dic Marta Rodríguez Romero i avui faré la meva exposició oral sobre Miami. Índex. Quina és la seva història? Què és Miami? Quina és la seva història? La zona més important o coneguda de Miami. Els monuments que hi ha a Miami. El seu clima. Idioma. Menjar típic. Animal típic. Curiositats. Imatges. Agraïments i final. Què és Miami? Miami és una ciutat nord-americana situada al sud-est de Florida, a prop del riu Miami. Està entre els aiguamolls, també anomenats Everglades, i l'oceà Atlàntic. Va ser fundada el 18 de juliol de 1896 i té aproximadament uns 317.650 habitants. I això aquí és on es troba Florida. Quina és la seva història? Abans de ser fundada, Miami només era una àrea que es deia Bahia d'Israel. Aquesta àrea feia 56 quilòmetres de longitud i 13 quilòmetres d'amplada. Florida es va mantenir durant 300 anys baix el domini espanyol, ja que era el país que havia estat més temps allà. Però l'any 1821 van tenir que cedir-s'ho als Estats Units, ja que era el país que estava més a prop. El 1891, una viuda anomenada Julia Tuttle es va mudar a Florida i va comprar 640 acres de terra a la vora del nord del riu Miami. Els acres de terra són com els camps d'allà. Temps després, Julia Tuttle va convèncer el constructor de ferrocarrils Henry Flagler per estendre la línia de ferrocarrils fins a Miami i per construir un luxós hotel i aixecar un nou poblat. El resultat va ser la construcció d'una nova ciutat a l'any 1896. Aquesta és Julia Tuttle i aquest és Henry Flagler, encara que el seu nom de veritat és Henry Morrison Flagler. La zona més important o coneguda de Miami. Miami Beach és la zona més important i coneguda de Miami. L'edat mitjana de Miami Beach és de 39 anys. L'any 2000 hi havia aproximadament uns 87.933 habitants i l'any 2005 hi havia més o menys 87.925 habitants. És a dir, que durant 5 anys només s'han anat aproximadament 8 habitants. Us en recordeu que us he dit que això era Florida? Doncs això és Miami, i Miami Beach està pel centre. Els monuments que hi ha a Miami. A Miami hi ha molts monuments diferents, però jo us he ficat alguns d'ells, que són el Freedom Tower, que és aquesta torre d'aquí, que després us explicaré una curiositat sobre ella, el First Catholic Church, que és aquesta església d'aquí, el Trinity Episcopal Cathedral, que és una catedral, exactament aquesta, i el Redneck State Historic Park, que és com un parc natural. El seu clima. A Miami les temperatures són subtropicals. El clima, les temperatures són molt elevades. Els estius de Miami són bastant calorosos, però també plou de vegades. I els hiverns no són molt freds, però sí bastant secs. Mireu aquí, la temperatura mínima és de 16 graus i la temperatura màxima és de 30 graus. Imagineu-vos quina calor. Idioma. A Miami es parlen dos idiomes, que són l'anglès i l'espanyol, encara que el que més es parla és l'anglès. Menjar típic. El menjar típic de Miami és l'hamburguesa, el meatloaf, que és pastis de carn, el crispy chicken with mashed potatoes, que és pollastre arrebossat amb puré de patates que se li pot posar qualsevol salsa, el clam chowder, que és una sopa de clorita fresca, i l'ensalada Waldorf, que és l'ensalada normal i corrent, només que és de fruites. Animal típic. A Miami hi ha molts animals, però aquests són els més típics. La papallona zebra, que és com una papallona normal i corrent, només que té les ales com l'estampat d'una zebra. El cocodril, que més tard us explicaré una altra curiositat sobre ell. La pantera, que és com un gat però molt més gran i negre. El dofí, el flamenc, que si fixeu sempre estan amb la pota aixecada.
el manatí, que és com un lleó d'aigua, la tortuga, però de terra, no d'aigua. I per últim el peix espasa, que és un peix normal i corrent, només que té el nas com una espasa. Curiositat. Sabíeu que Jason Derulo i Pitbull van néixer a Miami? Sabíeu que la sèrie Austin està gravada allà? Sabíeu que a Miami hi ha 11 universitats? Sabíeu que a Miami hi ha un aeroport? Us en recordeu com s'ha dit que us explicaria una curiositat sobre Freedom Tower i els cocodrils? Doncs us les explicaré ara. Sabíeu que Freedom Tower és un dels monuments més alts de Miami? I sabíeu que no es pot escapar un cocodril per fer-lo cap aquí? Doncs si no ho sabíeu, ara ja ho sabeu. Després d'això espero que us hagi agradat molt l'explicació i que hagueu après molt sobre ella. Imatges. Aquí teniu una imatge de Miami, aquí una imatge de Miami Beach, aquí dues imatges de l'entrada de Miami Beach i els passeigs que hi ha, aquí una imatge d'un hotel molt luxós de Miami i aquí una imatge d'un parc d'atraccions que hi ha a Miami, que es diu Legoland. Agraïments. Agraeixo a la meva mare, al meu pare i a la meva germana per haver-me escoltat quan ho necessitava. A la Diana, a la Mònica i a la Núria per haver-se quedat tots els dies i estat estudiant. A l'Albert i a l'Anna per haver-me deixat quedar-me a estudiar l'exposició a la classe. Però sobretot, a vosaltres. Final. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Espero que us hagi agradat molt la meva exposició i que hagueu après molt sobre Miami. I sobretot espero que us hagin entrat moltes ganes d'anar a Miami.